Des de l'Oficina de Promoció Just de València de l'Ajuntament de Torrent sempre hem cregut en aquest projecte o iniciativa que la impulsora és l'Escola Valenciana i que té l'objectiu de contribuir a augmentar l'ús social de valencià, de crear parlants en valencià. Ja fa 14 anys que estem posant cada any i cada edició en marxa el voluntariat de valencià. En principi es tracta de fer parelles lingüístiques, una persona que parla valencià i una persona que vol aprendre a parlar valencià. No es tracta de classes, sinó de donar l'oportunitat a les persones de poder parlar en valencià tranquil·lament. Me vaig jubilar i tenia molt de temps lliure. Jo dic, pues bueno, apuntar-me al valencià, ajudar aquella gent que té més dificultat per a expressar-se o per lo que siga, i va ser la decisió meva, vull dir, simplement per l'amor que tinc a la meva llengua i la defensa d'ella. Porte 11 anys visquent en Torrent, per aprendre altre idioma. Per part de l'Ajuntament, nosaltres tenim la responsabilitat, jo diria que més l'obligació de recolzar aquests projectes, aquestes campanyes. Són superimportants, no només per a l'augment de l'ús social del valencià a Torrent, sinó que és superimportant per a donar oportunitats a la gent que vol aprendre. És una forma no només que de practicar el valencià, sinó també de fer coneixements en altres persones. Sí, sí, sí. Que potser arriben així i no coneixen a ningú i se troben com desemparades, no? Jo que vinc d'una família andalusa, m'ha canviat molt perquè jo no sabia parlar quasi res. Pepa m'ha donat més confiança, ha tingut molta paciència en mi, m'ha corregit, sobretot la paciència. Sempre fem un acte d'inici cap a octubre-novembre i en què se presenten les parelles, es reparteix el material, porten sempre un contacontes o alguna activitat en valencià. Ahí és com un poc el tret d'eixida per a contactar les parelles i després estan des d'octubre-novembre fins al juny quedant i a juny sempre fem un acte de cloenda. Coneixement també del poble, fem una caminata d'un recorregut d'una hora. Parlem andando. Caminant. Caminant. De família, de tradició, de cultura, de tots. És una campanya que sempre està oberta. Qualsevol persona que se n'assabenta més tard es posen en contacte amb nosaltres i de seguida es busquen parella lingüística. Has tenido mucha paciencia conmigo, la verdad. No. Sí, sí. Me ha parecido una experiencia muy, muy buena. T'ha agradat? Molt. He trobat familiaritat, he trobat amistat. Hemos fet una amistat, no? Sí. Como, no sé. Tenim una amistat. Exactament, una amistat, tenim una bona amistat. Hemos quedat a prendre un cafenet. A prendre un cafenet, sí. Les llengües són com gotes d'aigua clara, belles i transparents, que totes juntes constitueixen un patrimoni universal. Conèixer i usar el nostre valencià és també la nostra manera de contribuir al ric patrimoni lingüístic del món.